Jo vaig néixer a Roca del Drac. No és que me'n recordi. Vam fugir abans de que els assassins d'en Robert ens trobessin. En Robert era el millor amic del vostre pare, no? No sé si el vostre pare sabria que el seu amic va enviar sicaris a matar una nena que estava al bressol. No és que importi ara, esclar. M'he passat tota la vida a l'estranger. Molts homes van intentar matar-me. No recordo els seus noms. M'han venut com si fos una euga. M'han encadenat i traït, violat i deshonrat. Sabeu el que em va fer suportar-ho al llarg de tants anys d'exili? La fe. No en cap déu. Ni en mites, ni llegendes. En mi mateixa. En la Daenerys Targaryen. El món no havia vist un drac en segles, fins que els meus fills van néixer. Els Dothrakis no havien creuat el mar, cap mar, i ho han fet per mi. Jo he nascut per regir els 7 regnes. I ho faré.